3 al 51. I en vols un altre d'un altre? Sí, pues vale, d'aquest. El 42, molt bé. I així fem 20. Així ens farem milionaris del tot. Sí. Bueno. Queden 3 setmanes perquè celebri el sorteig de la grossa de cap d'any. Amb un premi de 100.000 euros per cada butlleta de la primera sèrie, aquest segon any del sorteig manté la il·lusió entre la gent. Amb molta sortida també aquest any, i bueno, de fet nosaltres ara ja hem acabat una primera tongada i ara estem esperant que ens arribi una segona, i bueno, la gent, vull dir, ve, va vinguent cada dia a veure si ja ens ha arribat, i bueno, la veritat és que jo crec que té força èxit, eh? Sí, sí. Tot i que qualsevol comerç pot vendre butlletes, la seva distribució ha estat complicada. Els comerciants han d'adquirir-la en la majoria dels casos a través del gremi del seu sector i pagar-la per avançat. A més, cal tenir en compte que per cobrar les butlletes premiades, els afortunats hauran de dirigir-se a un punt de venda oficial de Loteria de Catalunya.